Què més? Conseller, jo és que amb la pregunta que jo li he fet i la pregunta que ha fet el meu company, a mi se m'ha quedat una mica la cara de tonta, perquè vostè no ha dit res. Vostè diu, esperem una altra. I per què el conseller Vila ahir va dir que convocava la taula de contractació? Ara s'està allargant aquest tema perquè suposo que el senyor Mas Collell i ell no tenen la mateixa opinió. Obriran vostès alguna investigació? Perquè, escolti, el tema és greu. Jo és que se'm queda la cara de tonta, no contesta. Vull dir, el tema és greu. Jo contestar he contestat. Una altra cosa és si a vostè no li agrada la resposta, però vull dir, té tot el dret del món i això és una roda de premsa, que jo sàpiga no és ben bé un debat parlamentari. Jo el que se'm pregunta ho contesto, i a més m'he referit també al que havia expressat el conseller Vila i ho agafen tot sencer, o no, facin el que cregui inconvenient, però vaja, ja m'he expressat en aquest sentit. Si vol li puc tornar a repetir tot. Sí, si se convoca la taula de contractació, què vol dir? Això ho ha de... doncs vol dir el que el mateix conseller Vila em va donar els arguments, perquè és evident que els va donar, no? I per tant estem aquí i a més torno a reiterar, ho dic perquè cadascú hi posarà la dosi de vés a saber quin interès o de vés a saber diguem-ne quina valoració en pugui fer, que tot és absolutament legítim per descomptat, no? Però vaja, estem davant d'un pronunciament sobre unes mesures cautelars que òbviament la Generalitat de Catalunya té l'obligació de complir. El criteri de la mesa de contractació deu ser rellevant i necessari per poder complir precisament. Per aquest motiu es convoca la mesa de contractació o se li expressa i demana opinió en aquest sentit, no? Que deuen ser els que hi coneixen des del punt de vista tècnic, i a partir d'aquí ja es prendran les decisions que s'hagin de prendre, sabent que el fons de la qüestió no està, diguem-ne, no hi ha hagut pronunciament judicial. És que és així, això. Sí, esclar, és així. A partir d'aquí, perquè nosaltres el principi de prudència, diguem-ne, en favor de l'interès general l'hem de preservar. Això ens tenim l'obligació de fer, perquè altrament estaríem fent una altra cosa que de fet no podem fer, no?